Bon dia de Sant Boi de Llobregat, avui dilluns 6 de febrer del 2012, segons el calendari occidental oficial. Estic a la plaça de Can Torrelló, just darrere meu, que després ho veureu, hi haurà ja al Museu de Sant Boi, de les Termes Romanes, en aquest edifici. Avui fa un dia sense núvols i estem més o menys a 0,1 graus. O sigui que fa fred i abrigueu-vos si encara no heu sortit. Així que, doncs, bon dia des de Sant Boi de Llobregat i demà estarem a un altre lloc. Que us vagi bé el dia.